A la primavera del 2013, unes pluges importants al Pirineu Central van causar una riuada excepcional a les conques de la Garona i de la Noguera Pallaresa. La crescuda dels cursos fluvials va produir modificacions als seus marges, causant importants danys a infraestructures i habitatges. 400 persones van haver de ser evacuades i es va paralitzar tota activitat industrial i de serveis. Les pèrdues econòmiques es van quantificar en més de 100 milions d'euros. Els fenòmens que normalment originen les inundacions o els desbordaments de rius són els episodis de pluja intensa, normalment associats a un temporal. Aquests poden ser de dos tipus. Poden ser per acumulació, que en, per exemple, 24 hores tinguis uns 100 o 200 litres, o per intensitat, és a dir, que aquests pot ser 50 litres et caiguin molt ràpidament. Des del punt de vista meteorològic és possible fer una previsió acurada d'aquest tipus de fenòmens, especialment quan tenen una àrea extensa. Per àrees més limitades tenim més problemes de localització. A l'hora d'intentar verificar tots aquests pronòstics, utilitzem tota una xarxa d'estacions repartides al llarg del territori que es donen dades tals com temperatura, humitat o pluja. Les inundacions fluvials són el fenomen natural que històricament més impacte socioeconòmic han produït a Catalunya. Poden afectar a tot el territori, però especialment es destaquen dues àrees: els Pirineus i els Prepirineus, i el litoral i el prelitoral. Sovint, els episodis que produeixen inundacions desencadenen als vessants moviments de terreny. Per exemple, en el cas de l'episodi de la primavera de 2013, l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya en va cartografiar més de 270. Una de les tasques importants que s'han de dur a terme quan es produeixen aquests fenòmens és la seva documentació abans que tinguin lloc les diferents actuacions de reparació. Disposar d'un inventari de fenòmens amb informació de la seva dinàmica i el seu impacte sobre el territori ens proporciona una informació molt útil per avaluar el grau de perillositat de la forma més precisa. L'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya és qui s'encarrega de realitzar aquesta tasca. En l'Institut estudiem els moviments de vessant, com els despreniments i les esllavissades, les allaus, la subsidència, que és l'esfonsament del terreny, i els terratrèmols de sismicitat. Per avaluar els riscos geològics, el que fem és documentar-los, sobretot en el terreny. Fem l'avaluació de la perillositat, ja sigui a escala de planificació territorial o urbanística, i estudiem també situacions específiques, com podrien ser els experiments de la muntanya de Montserrat o els esfondraments al barri de l'estació de Sallent. També el que fem és que donem suport en situacions d'emergència als organismes competents, i fem també formació i divulgació científica i tècnica. Disposem de dues eines bàsiques. La primera i principal és la recollida de dades sobre el terreny i la segona és la informació cartogràfica de base que genera l'Institut, ja sigui de manera periòdica o en situacions específiques. L'Institut Cartogràfic està molt coordinat amb Protecció Civil, que és qui, en cas d'emergència o risc greu, proporciona protecció i assistència als ciutadans. És per això que, en episodis de risc geològic, és molt important seguir les recomanacions que trobareu a la seva pàgina web i mantenir-vos protegits i informats en tot moment. Els moviments de vessant i les inundacions són perills que s'aniran repetint de forma recurrent. El coneixement i l'avaluació de la seva perillositat són una eina bàsica per la seva prevenció, per la implementació de mesures correctores adients i per elaborar normatives i regulacions que permetin realitzar una correcta planificació del territori.